Hola, bona tarda. Avui anem a veure l'Anki. Vale? L'Anki és un programa molt guai per aprendre, per memoritzar coses des de l'ordinador, des del mòbil. Es pot posar en diferents plataformes. A mi m'encanta des del mòbil, perquè llavors el, el, el tinc sempre aquí i si estic en el metro o si estic en una sala d'espera o estic en una reunió avorrida, puc anar mirant i puc anar memoritzant i aprenent coses. Vale? Perquè aquesta és la idea del programa, aprendre coses. Aquí, de totes formes, tot i que recomano sobretot la versió mòbil, us ensenyaré la versió escritori perquè és la que més fàcil de... Vale? Perquè si aquí us ensenyo la pantalla es veu fatal. Veurem la versió escritori, però és semblant. Vale? I el fet que ho pugueu tenir en diferents llocs doncs també és guai. Llavors, ja, pantalla... L'Anki és aquest programa. He fet un altre vídeo sobre com instal·lar-lo. Vale? És gratuït, es pot baixar a internet i es pot instal·lar. Fem clic sobre ell. Si no heu vist l'altre vídeo de com instal·lar-lo, és buscar-lo a internet, descargar, aceptar, no té tampoc secret. Llavors, l'Anki és això. Jo el tinc en castellà, me'l vaig instal·lar en català, però després vaig buscar per aquí l'opció per canviar l'idioma perquè no estava bé, vale? No, els menús sortien coses molt estranyes, que no era català, que en el millor dels casos era portuguès. Us ho poseu en castellà o en anglès, o d'aquí poc potser ja estarà millor en català, i fixeu-vos amb el botó de sincronitzar. Si treballeu amb diversos dispositius, doneu-li a sincronitzar abans de començar, perquè així la feina que feu amb el mòbil la tindreu a l'ordinador i viceversa. Aquí jo tinc totes aquestes col·leccions de targetes. Ara veurem el que és cada una i com es fa servir. Però deixeu-me avisar-vos que quan us l'instal·leu el primer dia no en tindreu cap. Vale? És normal. Llavors, es tractarà de crear les vostres pròpies col·leccions o descarregar-vos-les d'internet. Per descarregar una d'internet podeu anar, o si us la dono, si teniu des d'algun lloc, podeu entrar en importar, això crear, o si voleu descarregar una d'internet, descargar mazos compartidos, sobre el navegador i sobre la pàgina... Ai, que us estic fent el vídeo des d'un lloc on no tinc gaire cobertura i no tinc gaire connexió a internet. Bueno, potser us faig un altre vídeo un altre dia de com descarregar-lo, de com descarregar col·leccions de targetes. Vale? Aquí es veurien les diferents col·leccions organitzades per temes, clicaríeu al tema que volguéssiu, descargar, i ja baixaria i doble clic i crec que ja estaria. Ara tanco això, no tanco, torno a obrir l'Anki i anem a veure les col·leccions que ja tinc instal·lades, com es juga amb elles, vale? Com s'aprenen coses. I us ensenyaré primer, aquesta. Aquesta me la vaig fer jo per jugar, té un interès moderat. És només quan aneu als museus i veieu tot de personatges, aprendre a reconèixer-los, vale? Que no serveix de res, però és divertit. I aquest senyor, que té 3 pomes o 3 boles d'or o alguna cosa així, saber qui és. Vale? Si hi ha quadros on hi hagi aquest senyor, doncs aquest senyor jo ja me'l sé perquè m'he jugat a l'Anki, que és el senyor Nicolàs, Sant Nicolàs. Faig mostrar resposta, dec, que sí que és el que jo deia, i li dono aquí, clic. En aquest, que va amb una cantimplora i té petxines, és el senyor Santiago. Mostrar resposta, Santiago. Aquest que té un llamp a la mà és Zeus. Aquesta col·lecció ja me l'he passat, com podeu veure. Aquest que té un cap aquí i 2 frascos de sangre, ja no estic sense segur. Diria que això és August Genaro. Genaro, toma. Vale. En tot cas, i aquest és Domingo. Aquest no hauria d'haver començat per aquest, perquè ara heu vist que m'ho xulejava, que sabia coses estranyes. Bueno, sí, està bé. Però anem a veure otro mazo. Anem a veure un que no me'l sàpiga encara. Anem a veure l'Ultimate Geography. Aquest me l'he baixat d'internet i aquest no me'l sé. L'ideal, no comenceu a jugar i penseu, ostres, que difícil, no me'l sé ninguna. No m'agrada perquè no me'n sé ninguna. La gràcia, precisament, és per aprendre coses. Vale? Jo ara m'he posat un de geografia que m'ajuda a aprendre banderes, capitals i països a partir de la capital i situacions en el mapa dels països. Llavors, aquesta bandera què és? Guinea? Resposta? Mali. Però si sembla, no anava desencaminat. Llavors, cada vegada que li dic que una me la sé, si tiro aquí bien,
la xuta més endavant i ja no me l'ensenyarà fins l'endemà. Veieu aquí diu un dia? Però jo ara no me l'he sapigut. M'he pensat que era Guinea. Doncs li dono otra vez i me la posa a darrere de la pila de targes que em vol ensenyar avui i me la tornarà a ensenyar al cap d'una estona. I me l'ensenyarà diverses vegades, em preguntarà què és, si no m'ho sé, em mostrarà la solució i m'ho tornarà a preguntar fins que m'ho prengui. I el fet d'intentar pensar què és una cosa, el fet d'intentar recordar, és el que li diu, activa els mecanismes subconscients del nostre cervell que li indiquen que val la pena memoritzar-ho. A vegades agafem un text i a nivell conscient el volem memoritzar i el llegim 40 vegades, però hi ha alguna cosa dintre el nostre cap que no s'ho fica, que no acaba de memoritzar-ho. Doncs el truc aquest d'intentar recordar-ho, que tots segurament quan estudiàveu de joves teniu algun amic que us ajudava, us deia, aviam, què era això, què era l'altre, digues les tres capitals, les tres capitals, si us pregunten coses que esteu intentant recordar, potser ho recordeu o no en aquell moment, però el fet d'intentar recordar-ho us facilitarà recordar-ho en el futur. Ara m'està preguntant això d'aquí què és? Pues jo diria que això d'aquí, no ho sé, és l'estrecho de Bering? El labrador. Ja em fa vergonya quan no sé coses en públic, però bueno, és igual. Otra vez. Burkina Faso, capital, Ouagadougou. Toma, Ouagadougou. No sé pronunciar, però diguem que m'he sabut la capital de Burkina Faso, que evidentment no me la sabia quan vaig començar a ficar-me l'Anki. O sigui, l'objectiu de l'Anki és memoritzar coses. Abu Dhabi, capital de Emirats Àrabs Units. Toma. Llavors, d'altra vez, li dono cap bien. Això deu ser el mar Aral. Mar de Galilea, me cago en condena. L'Aral deu ser aquest. Otra vez. Mali, capital, Bamako. Vostra resposta, Bamako. Bien. Vale? És només això. Aquesta és Tanzània. O sigui, el fet de que t'ho vagi preguntant i intentar-ho endevinar t'ajuda a memoritzar. Torno a Mazos. Aquest Ultimate Geography me l'he baixat d'internet i estic treballant o estic memoritzant targes que ha preparat algú altre. I puc editar-lo també. A mi Ultimate Geography, si em pregunta un país, que és un país... No vull faltar en cap país, no vull faltar respecte a ningú, però hi ha països que són 4 illetes, que és un paraís fiscal, que és minúscul, que té menys gent, que té menys habitants que una ciutat i no produeix res, a part de comptes corrents. Pues a mi aquest país em fa mandra prendre la capital i em costa, perquè més és una que no surt a les converses. Pues eliminar targeta i ja està. Si m'aprenc tots els altres països, menys els que no m'interessen, estic bastant satisfet. Llavors això, baixar-se una d'internet. Aquesta me l'he fet jo de zero. Aquesta també, els ocells també me l'he fet jo. Començar a estudiar. Em surten ocellets, que he buscat jo les fotos d'internet, me les he posat aquí, i per jugar a endevinar quins ocells són, per després, quan els trobo pel carrer, dic, mira, tate. Això diria que és un mosquiter. Mira que bé. Bien. Això diria que és una mallarenga petita. Mira que bé. Vale? Simplement això. No cal apuntar la resposta enlloc, la dieu i marqueu segons si l'heu sapigut o no. Això és un capsigrany? Un bitxac. Otra vez. Això és una fredeluga. Fixeu-vos també que dona otra vez, quan no sàpigueu, i quan la sabeu a vegades us donen diverses opcions. Depèn si és més fàcil, més difícil, la va posar més endavant. A mi a vegades, jo no vull perdre el temps pensant és fàcil, difícil. Jo normalment li dono aquí, a la primera que trobo, i ella, de totes formes, cada vegada ho pregunta més lluny. La fredeluga me l'he sapigut bastants cops. Per ser un ocell divertit, amb un nom divertit, i cresta. Doncs me l'he endevinat bastants cops. Si jo ara li dono aquí, m'ho preguntarà al cap de 2 mesos i mig. Si d'aquí 2 mesos i mig torno a jugar a això i em torna a sortir la fredeluga i me la sé, doncs igual no m'ho torna a preguntar fins al cap de 4 mesos, etc. Vale? El vaig tirant endavant. O sigui, no s'us acumularan les targetes. I podeu començar ho podeu configurar i dir, cada dia ensenya'm 3 de noves, perquè si no al principi, si les teniu totes de cop, atabala una mica. Doncs un dia m'aprenc 3 països, 3 banderes, 3 ocellets, el que vulgueu. I l'endemà us tornaran a preguntar aquelles més 3 de noves.
L'endemà n'afegiran 3 més, però les que ja heu après, si no us en recordeu, us tornaran a preguntar-les cada dia. Però si ja les aneu responent correctament, us les preguntarà cada dia, cada 2 dies, cada 3 dies, cada un mes, o sigui, les anirà xutant endavant. Això és un papamosques, això és un gratapalles, això, bueno, total, etcètera, vale? Això és una oreneta cua blanca. És que, a més, vicia, és un ballestem. M'hi ha costat. És algo que té un objectiu, que és memoritzar, que és un objectiu, a més, que està desprestigiat, vale? Que ara també, ai, no memoritzar, no aprenentatge memorístic, però és que és superguai memoritzar, és que si no memoritzeu, el més maco dels ocellets és mirar-los i veure què fan. Però si és que a més us sabeu el nom, doncs podeu buscar-los a internet i saber per què avui hi havia rojos i no, i altres dies no, vale? Podeu veure els seus costums, podeu veure tot el que voleu, o sigui que memoritzar és útil. Però bueno, us anava a dir per lo que me'n vaig. Us deia que és un programa que ajuda a memoritzar, que memoritzar sol associar-se a coses avorrides, però que és divertit. És un programa que jo ara que us estic explicant, però al mateix temps em dona ganes d'anar tirant més, i anar contestant. Vale? Per totes formes, surto, vaig a mazos, us ensenyo altres que tinc. El d'arbres també me'l vaig fer jo, però no m'agrada perquè m'acabo prenent la copa, la forma de la copa i no l'arbre. Vale? És molt... No és... Bueno, no m'agrada tant el d'arbres. Bé, o sigui, per exemple, d'ocellets he posat diverses fotos de cada ocellet. Vale? Penseu coses així, penseu trucos. Per exemple, si poseu només una foto de cada, a vegades us esteu aprenent la foto i contestant per altres coses, no només per la forma de l'ocell. Hi ha un d'art, bueno, d'art en tinc dos, aquest és superguai, aquest és que és maquíssim, aquest dona gust. Quadros i jo no sé si reconeixeu el pintor. Que és el mateix, hi ha gent que diu, ai, però és tonteria estar memoritzant pintors. Bueno, és tonteria. Si jo em sé l'aspecte que tenen 3 quadros del Botticelli i de lluny veig un quadre que no sé de qui és, però té aspecte de Botticelli, i m'acosto i és Botticelli, doncs a mi em mola. I si estic llegint un llibre i m'està parlant d'un altre autor i m'està comparant la seva obra amb la Botticelli, doncs no m'he d'aixecar, anar a buscar a la Wikipedia l'obra de l'altre autor, no em trenca el fil de lectura si m'ho compara amb algú que jo conec. Vale? Això, per exemple, és Guillaumin. Vostra resposta, patapam, molt bé. Això és Tintoretto, potser? Tintoretto, gent. Això és Renoir. Monet, molt malament. Això... Pilon o Puget. Pilon, altra vegada, però no m'ho sabia del tot. Això sí que és Renoir. També l'altra cosa que aprendreu com s'escriuen els noms, i si no noms francesos o italians, però no en sé molt malament. Però bueno, així és la vida. Això és Carracci. Poussin, Mardo, me cago en dena. Jaulensky. Henry Osawa Tanner, potser. Sí. Nopf, o alguna cosa així. Nopf. Alexandros d'Antioch. Bueno, Clint, que veieu que és molt maco, vale? Que és molt maco i que donen ganes d'anar jugant. N'hi ha un d'art, n'hi ha un d'Europa, n'hi ha un d'Espanya, n'hi ha un de Competic, que me l'he fet jo amb preguntes de punyeteretes de Competic. Màscara per introduir dades. Com s'escriu una màscara per introduir dades? Per exemple, així. Aquest és només per mi, no està gaire ben explicat perquè no està pensat per compartir-lo. Relació d'aspecte panoràmica típica als televisors actuals. Sense nou. Tercera, bueno, etcètera. No em penso fer ara. Però que podeu fer temes del que vulgueu. I podeu fer coses vostres particulars. Jo m'interessa saber-me un número de telèfon. Vale? Que a vegades vaig por ahí, se m'acaba la bateria i em quedo, ostres, ara volia avisar algú i no em sé el número de telèfon. Doncs me'l puc memoritzar donant-li 4 voltes ja fins a saber-me'l, o me'l puc posar en un anqui. I un truc quan poseu números de telèfon és partir-lo en 3 trossos. Vale? O sigui, pregunteu les 3 primeres xifres i doneu les altres 6. Doneu les 3 del principi i les 3 del final i pregunteu les 3 del mig, o doneu les 6 primeres i pregunteu les 3 últimes. O sigui, en lloc d'una targeta difícil, si podeu trencar la informació amb diverses targetes fàcils, encara serà més fàcil de memoritzar. No són trucos que m'invento jo, són trucos
que hi hagi de com funciona el cervell i com funciona això d'Anki. I si busqueu informació sobre l'Anki, doncs trobareu explicat exactament que no són... hi ha molta pedagogia basada en paparrutxes i en pensar fort. Això no, vale? Això està una mica estudiat i, i funciona i ho podeu comprovar i si no ho voleu comprovar o no us ho creieu, no passa res perquè funciona igualment. Vale? O sigui, a la gent que fa s'aprèn coses. I jo crec que per avui ja està. Vale? Hi ha un altre vídeo de com instal·lar-lo i potser faré un altre vídeo de com crear un mazo. Però la veritat és que és tot bastant fàcil i hi ha tutorials de tot a internet. Vale? O sigui, si no... Ah, no, deixeu-me ensenyar-vos també. No, ja està, per avui ja està. Per avui ja està. Vinga, ens veiem a propers vídeos. Adéu.